Al Palmarencs d'aquesta setmana ens endinsarem en la natura de la Palma de la mà del Marc Pérez, expert ornitòleg i aficionat al món de la fauna i la flora, que ha anat adquirint una infinitat de coneixements de manera autodidacta. Marc va arribar de molt petit a la Palma arrel de la mort del seu pare. Abans vivien a les casetes d'en Julià, a Vallirana. Ell, el seu germà i la seva mare es van instal·lar al nostre municipi, on sa mare va treballar en un taller tèxtil i més endavant va crear l'actual tintoreria del poble. Gairebé tota la infància del Marc es va desenvolupar a la Palma, estudiant al Solell i més tard a Corbera. El Marc és ornitòleg i educador ambiental. Treballa al centre mediambiental L'Arrel de Sant Joan d'Espí, una associació sense ànim de lucre que dedica tots els esforços a l'educació ambiental, sobretot de l'entorn proper. Això. Hola Marc, és veritat que gairebé tot el que saps de la natura és gràcies a la teva afició personal? Sí, bàsicament tots els meus coneixements són autodidactes i d'interès propi, no? Per descobrir coses noves, llegir, una miqueta. Tot relacionat amb ciència i natura, bàsicament. Doncs en aquest cas té més valor encara, no? Possiblement. A vegades estudiar tres carreres no vol dir que després tinguis uns coneixements, en aquest cas, del medi i de l'entorn, apropiats per dur a terme diferents tasques, no? Totalment d'acord. I què és un educador ambiental? Bueno, l'educador ambiental és una persona que es dedica a treballar amb crios i transmetre una sèrie de valors ambientals, doncs això, no? A través d'activitats fora de l'escola, no? Bàsicament. Només amb canalla? No, amb crios, amb adults, pot ser entitats, casals d'avis... Ens podries donar alguns exemples d'activitats o tasques que fas relacionades amb l'educació ambiental, si us plau? Sí. Algunes de les tasques que realitzo, per exemple, són amb les escoles del municipi de Sant Joan d'Espí, que és on està arrelada aquesta entitat. Doncs tenim un conveni conjuntament amb l'Ajuntament i desenvolupem una sèrie d'activitats dins d'un pla d'educació ambiental durant al llarg del curs. Treballem tots els cursos, des dels més petitons, per volar-hi, fins als més grans, fins al 6è de l'educació primària. També, a part, treballem amb altres col·lectius, com poden ser entitats municipals del poble, poden ser casals d'avis, associacions independents, etc. No? I Marc, ens podries explicar per què vas començar a interessar-te pels temes de la natura? Des de ben petit ja la natura i els animals m'agradaven molt, m'inquietaven molt, no? Saber què passava dins un bosc. I bueno, arrel d'aquesta inquietud va ser en Xavi González el que em va iniciar una mica les sortides ornitològiques, no? Doncs a sortir de bon matí, a passejar pel camp i a detectar, a observar tot allò que se't presentava al davant, no? La natura és dinàmica, es mou, i quan surts al camp sempre passen coses. Si no passen coses, malament. Sobretot quan anem pel bosc. I ja de sempre fent estudis, amunt, avall, he estat a Doñana també. A nivell estatal, sí. Doñana és un lloc espectacular. És un lloc on un cop a la vida s'hi ha d'anar, perquè realment val molt, molt la pena. Però llocs molt xulos me n'he trobat a la Índia, a Sud-amèrica, als Estats Units també. Llocs molt, molt xulos en quant a quantitat i diversitat d'ocells, no?, en aquest cas. Ahà, molt interessant. I quin tipus d'aus podem trobar a l'entorn de la Palma? D'ocells a la Palma n'hi ha molts. Nosaltres, personalment, jo n'he trobat més de 150 espècies, per tant, és un municipi molt ric en diversitat d'aus, i, bueno, trobem des d'àguiles fins a ocells molt petitons que són molt difícils de detectar, no? I
cada espècie, com que necessita una mica un requeriment ecològic concret, doncs les podem trobar gràcies als ambients que hi ha a la Palma, que són molt diversos, doncs els trobem espècies repartides per molts ambients diferents. I això representa una gran diversitat al final amb la quantitat d'espècies. No? I els tipus més comuns o usuals? Sí, bueno, un dels més comuns, per exemple, que tothom se'n recorda de la primavera quan arriben, són les orenetes. Les orenetes venen de l'Àfrica, d'haver passat l'hivern a l'Àfrica, arriben aquí la primavera i ja comencen a buscar i instal·lar els seus nius al poble. No? I hi ha una dita molt popular que diu que oreneta arribada, primavera començada. I dues taules. Aquesta serà la que va a darrere, per on el ratpenat entrarà. I aquesta serà la de dalt, la tapa. Començarem per la tapa. Quan es va fer la inauguració del Parc de l'Ermita, vau fer un taller per infants. Ens podries explicar una mica més sobre aquest tema? Bueno, dins de les activitats que es van realitzar l'altre dia, a la inauguració del parc, una d'elles era construcció de refugis per als ratpenats i construcció de caixes niu per als ocells insectívors, principalment les mallarengues. Aquestes dues caixes, tant per ratpenats com per ocells, principalment tenen la funció de que hi hagi més individus que s'associin en el parc, no, podríem dir, o que hi acabin vivint en el parc. Les caixes niu, per exemple, es construeixen per afavorir la població d'ocells insectívors, les mallarengues. Per què? Perquè hi ha un problema. Hi ha un problema general, podríem dir, no, a nivell de boscos. Parlem de Catalunya, per exemple, doncs boscos madurs a Catalunya n'hi ha molt pocs. I aquests ocells són ocells que se'n diuen troglodites, necessiten forats, per exemple, soques d'arbres, de branques trencades que hagin ocasionat un forat, doncs necessiten cavitats, no podríem dir? Cavitats per posar-hi el niu. I com que no les troben de manera natural, perquè els boscos són molt joves generalment, doncs una manera fàcil d'afavorir la població d'aquests ocells, doncs és col·locar en caixes niu, no? Ells ho associen a un forat, aleshores, un cop la veuen, la investiguen, s'hi fiquen a dins i ja la colonitzen, no? I quin és el seguiment o control d'aquestes caixes niu? El seguiment de les caixes niu es fa durant els mesos de reproducció, per saber quines espècies hi ha, com va la població, i després es fa una segona part, diguéssim, que seria l'hivern, per fer la neteja de les caixes niu. La neteja es buida completament el niu i es deixa net per la temporada següent, principalment perquè no sigui un focus d'atracció d'insectes, per exemple, que puguin crear una colònia, no? Ja siguin formigues, puguin ser vespes, etc. No? La mallarenga necessita una cavitat d'un pam per un pam, més o menys, per un pam d'alçada, per poder realitzar el seu niu. I les caixes de ratpenats són bàsicament perquè hi descansin, val? Perquè hi facin vida de dia, els ratpenats. Aprofitant la benentesa que el Marc es va apropar al Parc de l'Ermita per geolocalitzar en un GPS les coordenades de les caixes, no vam deixar passar l'ocasió perquè ens expliqués in situ en què consisteix aquest procés i quina és la seva finalitat. Bueno, el GPS és aquest aparell petitó que el que fa és localitzar diferents satèl·lits a l'espai i rebre la posició, en aquest cas. Envia la senyal i la retorna al satèl·lit i et marca la posició exacta on estàs del planeta, en aquest cas, no? Amb una precisió de fins a 4 metres. N'hi ha GPS que són més precisos encara, però per fer el treball de camp, que és per el que es destinen generalment els GPS, aquests com el que veieu, amb una precisió de 4 metres en tenim més que suficient. Aquestes dades que es recullen al GPS són punts imaginaris en un mapa que després, al volcar-los a l'ordinador, queden gravats i representats en el mapa cartogràfic o en aquest cas ho pots descarregar també a nivell més, podríem dir, més casolà, doncs ho pots descarregar a través del Google Earth també. Marc, quina és la finalitat de tot això? La geolocalització la fem per diversos motius. Una, per tenir controlades les caixes, els punts exactes on estan les caixes,
de tal manera que ens permet any rere any fer el seguiment i localitzar-les molt ràpidament. Bé, aquestes caixes, a part de crear nous elements dins d'aquest parc, doncs afavoreixen la reproducció d'ocells, la presència de ratpenats, que és molt beneficiosa per l'eliminació de plagues d'insectes, per exemple, fan un control biològic molt important, i bueno, esperem que en un futur segueixin estant aquí per poder fer el seguiment. També el fet de tenir les marcades ens ajuda a saber quin grau de vandalisme hi ha a la zona, no? Que això a vegades és important saber-ho. Moltes vegades ens trobem amb caixes niu o refugis de ratpenats doncs destrossats, penjant d'un fil i amb les fustes totes destrotades, doncs per això, no? Per llançament de pedres o perquè la volen tirar a terra, no? No són conscients del bé que fa tenir aquests elements, no? En aquest cas en el parc. Bé, esperem que en un futur aquestes caixes niu d'ocells i les caixes de ratpenats doncs puguin estar aquí presents molts anys i bueno, que la gent gaudeixi d'elles, perquè al cap i a la fi el que aporten és diversitat, no? Diversitat dins aquest ecosistema que tenim tan maco aquí a La Palma. I Marc, quins altres animals podem trobar per aquí? Bueno, de mamífers, parlant d'altres animals, ens centraríem amb els mamífers, no? També tenim el grup dels rèptils, dels amfibis i alguns peixos també, que podrien arribar pel curs del Llobregat, no? Parlant dels mamífers, els més interessants podrien ser els senglars, que n'hi ha molts, tot i que siguin un problema i causin destrosses. També s'han de cuidar, també fan una funció important dins el bosc. Val? Sí que potser s'hauria de controlar una mica la seva població, però són uns animals que al cap i a la fi han de ser presents, no? D'altres mamífers que hi ha a La Palma doncs poden ser, per exemple, la fagina, la mostela, que són com petits gats salvatges, no? Són molt difícils de veure, surten només de nit a caçar i malauradament a vegades ens els trobem atropellats a la carretera, no? Hauríem d'intentar anar amb una mica més de compte, ja que la carretera de La Palma doncs travessa per una vall on justament hi ha molt de flux, no? De moviment de mamífers en aquest cas. I és un tram molt perillós per tots els ungulats i mamífers petits. Un altre molt característic de la zona de La Palma, degut a la seva gran abundància de pins, és l'esquirol, no? Un animaló molt simpàtic, molt curiós i molt agradable de veure, no? Quan te'l trobes al camp. També, malauradament, la seva població està baixant, però bueno, hem d'intentar doncs, això, conservar-ho i no malmetre el bosc, no? Que és on viuen tots aquests animals. Sí, això és dels esquirols, doncs. Les deixen mig rosegades amb aquests filaments. També poden ser de ratolins, el que passa que ens diu que és d'esquirol el fet que tingui tants filaments. Els ratolins les escuren més, diguéssim, no? Les deixen més peladetes. Ahà, i què es mengen exactament? Sí, el que es mengen és la llavor. O sigui, la pinya té unes esquames, que són aquestes aletes que es veuen aquí, i sota hi ha el fruit, no? En aquest cas, en el de pi blanc és molt petitó, el pi pinyer és el pinyó, que diguéssim, no? I ells el que fan és obrir-la, clac, i agafar el granet. I d'això s'alimenten. Marc, sempre treballes amb binocles i GPS, entenc. Tan sols amb això pots treballar? No, tinc més eines. Treballo principalment amb els binocles per fer seguiments ornítics d'ocells, el GPS pel tema de marcatge de caixes i tal, i després tinc unes altres eines que són les eines d'anellament, no? Són amb les quals faig el seguiment i marcatge dels ocells. Anellament? En què consisteix aquest anellament? L'anellament científic d'ocells es basa en el marcatge individualitzat dels ocells a través d'una anelleta, una anella que se'ls posa a la poteta on hi ha una inscripció, no? Una inscripció numèrica, que és com un carnet d'identitat, i després una inscripció que ens fa referència al lloc on s'ha anellat l'ocell, no? En aquest cas hi posa Catalunya. I això amb quina finalitat es fa? La finalitat de l'anellament principalment és estudiar les rutes migratòries, estudiar el temps de desplaçament,
Es poden estudiar també els índexs demogràfics de les poblacions d'ocells. En fi, un munt de coses, no? A través de totes les dades que es poden recollir de l'anellament. Ei, Marc, i ara què fas? Doncs ara acabo de sentir unes mallarengues i el que faré és utilitzar una app que està molt bé, que és aquesta, l'Enciclopèdia de les Aves d'Espanya, totalment gratuïta, no costa ni un euro, en la qual hi ha totes les espècies que podem trobar a la península, no? Jo ara buscaré la mallarenga, en castellà en aquest cas, carbonero común. Obro i pots reproduir el cant, no? Divines noves tecnologies, eh? I ara s'aproparan? Bé, això és el que passa moltes vegades, no? Quan les intentes atreure, doncs una manera d'atreure-les és utilitzant el seu mateix cant, no? És una manera de dir, aquí hi ha una altra mallarenga, llavors la que està la bona, diguéssim, bé, s'apropa a investigar què passa, no? Perquè les mallarengues i els ocells en general, encara que nosaltres no ho veiem, ells sí que tenen els seus límits molt ben delimitats. Els seus territoris els tenen, són, podríem dir, barreres invisibles per nosaltres, però per ells són totalment visibles. Aleshores, defensen molt bé el que és el seu territori, no? Si s'apropen d'altres de fora, doncs les foragiten. A veure... Sí, sí que hi són, sí, per aquí. Doncs aquestes mallarengues que canten haurien de ser els futurs inquilins d'aquestes caixes que es van construir. Molt bé, Marc, doncs gràcies per la lliçó i a reveure!